Jo 3 vegades. Es dubaré cap vegada. Seri, tio. Puf, ho acabo de gravar, això, nano. Mira, es veu la Neto, tio. En sèrio? Mira aquí marca, la Neto. Veus? Però és el més llunyà de tots, eh? Really too late to call, so we wait for morning to wake you is all we got. But to know me as hardly golden is to know me all wrong they were. No, a veure, no, em refresco, tio. Hi ha una font aquí dalt, si vols. Aquí dalt hi ha una font. Aquí arribem a l'últim refugi. Per pujar allà dalt m'haig de dopar a saco, eh? És el que deia en Buti, tio. No, ara t'aprens una pastilletes d'aquelles. Tu tens Pastilleta, vinga, pastilleta, pastilleta. pastilleta, Vinga. Bona llengonissa, que sí, tio. Vale, deixa'm això. Està bo, eh? Adéu. Pues ja està, s'ha acabat el bocata. Facing tempest and dust, I'll fight until the end. Creatures of my dreams raise up and dance with me. Now and forever, Su puta madre, tio. La mare que em va parir, tio. Això s'ha de fer. Vine a Buti, collons. Vine a Buti. 4 dies, tio.